Avís important. Aquest vídeo pot corrompre els membres del jurat dels Premis Atrapallibres i Protagonista Jove. Els arguments exposats poden ser... seran parcials i capciosos. L'organització dels premis no es fa responsable de les conseqüències que el seu visionat pugui tenir en els resultats finals del certamen. Que no us venguin la moto. L'Evi és una nena d'11 anys que estima molt els animals, però sobretot té un poder especial, és que pot comunicar-se amb ells i ells poden comunicar-se amb ell, o sigui, telepàticament, mentalment, poden comunicar-se. I és un do molt especial i l'Evi està entusiasmada amb aquest poder que té. El que passa és que el seu pare està molt preocupat perquè pensa que aquest poder li pot portar molts problemes, perquè els adults això no ho entenen. I es fa prometre que mai més dirà a ningú que pot parlar amb els animals. I l'Evi li promet. Us ho creieu, això? Evidentment, l'Evi no pot mantenir la seva promesa i tard o d'hora estarà obligada a fer servir el seu poder per lluitar contra un dolentíssim senyor Mortimer que vol dominar el món. Perquè és un llibre que ens parla molt de com ens relacionem amb els animals del nostre planeta, però sobretot és un llibre molt divertit. Us ho passareu molt bé. Bona lectura.